Des de la regidoria de comerç tenim el plaer de convidar-vos aquest dissabte, dia 29, a les 19 hores a l'Àgora, a una gala de peluqueria i a un passe de models a benefici d'ahir. Són 9 els establiments comercials de peluqueria implicats a aquesta nova activitat que en faran una demostració del seu bon treball i, en aquest cas, amb una cita a benefici d'ahir. Animar a tot el món a acudir a aquest event, aquest dissabte, com dic, a l'Àgora, al preu de 5 euros, que seran destinats al benefici d'aquesta entitat. Un event impulsat pel nostre comerç local, amb la col·laboració també, entre altres, de l'Ajuntament, comerços que al final donen vida a la nostra ciutat, als nostres carrers, comerços de qualitat i professionals i, com veieu, implicats amb la nostra societat, en aquest cas amb una gala i un desfile benèfic. En primer lloc, i per la part que em toca de la regidoria que porta de polítiques socials, agrair a tot el grup de perruquers que ha donat el pas de fer un event com el que van a fer el dissabte i més a benefici d'una entitat com és AIN, que és una entitat arrelada a la nostra ciutat des de fa molts anys i que treballa per als xavals que tots els dies acudeixen al centre i que fan una llavor excepcional. La veritat és que el fet de poder compaginar el que és este tipus d'eventos en el que són comerços privats però que vulguin dur avant una gala com la que tenim el dissabte a un fin benèfic, crec que hi estem guanyant tots, perquè pense que teniu aquesta part social, a banda de que també es dona a conèixer els negocis que tots vosaltres dueu a la gent, així que de veres que per la part de política social de la regidoria i en primera persona de meua, agrair-vos l'esforç, perquè és cert que muntar una gala d'aquestes característiques no és fàcil, n'hi ha molta gent que té que col·laborar i té que sumar-se a la causa i l'únic que espero és que siga tot un èxit i alentar a la gent a que vaig aquest dissabte a l'Àgora. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Jo, com els meus companys, soc Javier Ventoso i hem decidit, ens vam ajuntar una volta i vam decidir crear este evento, el qual en la nostra faena traslladar-la a la gent del carrer i si podíem treure uns diners per a algo social, evidentment vam decidir destinar-ho a l'AIN. Nosaltres el que anem a fer en l'escenari, anem a treballar una part dels estilistes en l'escenari i una altra part interiorment, darrere, en backstage. Entonces, nosaltres, els nostres companys, el que hem decidit és fer el que és la peluqueria més comercial i el que és la peluqueria més vanguardista, les últimes tendències en moda que tant jo com els meus companys farem el dissabte, en el qual l'event el farem en l'Àgora, com veu dir vosaltres. L'event serà a les 7 de la vesprada i passa a Júlia. Conforme ha dit Javi, es vam ajuntar un grup de peluquers i els organitzadors són Intermoda, Metges Peluqueros, Gutiérrez Peluquería, José Juan Peluqueros, Romu Peluqueros, Merce Peluqueros, així són tots peluqueros, Baño Peluquería, Imatge Nova i Peluquería Julia Pérez. La cosa està en el que ha dit, que volíem fer una gala i així estem dispostos a donar tot el millor de nosaltres i, claro, què millor que fer-ho conforme ha dit Javi, que tot el que recaudem que siga per aquests joves que són el futur nostre. Hola, bon dia, jo soc José Juan Linares i vinc a comentar els col·laboradors. La idea va ser nostra, però en un principi, si no haguera sigut per l'ajuda de l'Ajuntament, que ens va oferir aquest apoyo de sala, de sonido, de plataforma, hauria sigut impossible perquè l'amuntanat és molt gran. El nostre tema, sí, de modelos i tot això, ha sigut complicat. Però en primera part, gràcies a Aroa i a Vanessa
estem molt agraïts de l'apoyo que hem tingut. Després també ràpidament vaig a dir als col·laboradors, perquè pense que el que no us ha agraït pues, tenim que ser agraïts en tots els que han col·laborat. Tenim una empresa que ara és Nirbel, de productes de peluqueria, que està així instal·lat en Alcoi, que ens ha apoyat també en molta cosa, en tot el que necessitarem. Després tenim també Víctor Fotógrafo, Cafeteria L'Autèntic, Cafeteria Kiko, Bar Nou Tonel, Carnisseria Pacoyana, que és la de Calle Murillo, la Panaderia Torregrossa, Golos Milo, Floristeria Verd, Gràfiques Aèria, i després també fer les gràcies a les maquilladores, que sense elles no li donarien eixa llum a lo que nosaltres anem a crear de pentinats, que són Anna Aranda, Alba Requena, Raquel Aura, Laura Losa i Nerea Martín. Jo soc Cristina de Peluqueria Intermoda i comunicar a tots que la gala serà el dissabte 29 d'octubre a les 7 de la vesprada en l'Àgora. També volia comunicar-vos que la venda de les entrades estan en les peluqueries col·laboradores.